L'any passat, 2022, vam tenir una venda similar al 2019, vam recuperar vendes i aquest any esperem poder superar i poder recuperar i pujar potser un 10% més del que era el 2022. L'any passat van ser aproximadament 17-18 milions d'euros i aquest any doncs teníem previst, bueno, previst que no se sap mai, però bueno, previst poder arribar als 20 milions d'euros. Sí, la tendència, seguim la mateixa, tirar cap al color, torno a dir, silenci, no? Perquè la pirotècnia, si no, no seria el que és, però mirar de que tirar més tema de color, el coet que pugui anar doncs, amb una trajectòria que no estigui definida es substitueix cada vegada més per les bateries que tenen, es poden posar a terra i no se'n van cap a una trajectòria que sigui inestable. Aquest any des del sector s'ha reduït una mica el tema dels voladors. No és que redueixi, però s'intenta aconsellar que estiri, per exemple, la bateria, no? pel tema dels boscos. Bueno, anem cap a aquesta tendència. O sigui, no volem eliminar producte, però tendència, menys soroll, eh? El soroll igualment, perquè una mescla tant no pot ser sense soroll, però el soroll s'intenta reduir per no molestar, sobretot, les persones. Cada vegada s'ha eliminat més el tema de la venda il·legal, però bueno, amb això també hem d'incidir molt de que es compri amb establiments autoritzats, com sempre. El tema d'on es disparen els productes també és molt important i més cada vegada amb el canvi climàtic tenim més problema amb la sequedat. Catalunya és un país amb molt bosc i això ho hem de tenir molt en compte. Hi ha la prohibició de tirar coets a menys de 500 metres del bosc, coets, petards no, però bueno, ja es té que vigilar, sobretot aquest any i tots els anys que aniran venint, el tema del bosc. 500 metres del bosc no tirar cap coet, mirar de tirar els petards en superfícies que siguin pavimentades perquè no puguin encendre's, un jardí, el que sigui, que pugui provocar un incendi.